Molt bé, doncs anem a començar en la segona taula, o la tercera, si contem la inaugural. Tenim a Carmen Morán de Castro, que ve de Galícia, ve de la Universitat de Santiago de Compostela i ens va parlar de jornada lectiva, aprendizajes i vida quotidiana de l'alumnado en secundària, que és l'objectiu, no?, de la sessió d'avui. Després hem alterat l'ordre, parlarà Francesc, i després parlaré jo, que soc Daniel Gabaldón, i d'alguna manera anirem cap a la conclusió de la jornada. Tens la paraula, Carmen. Gràcies. Pues buenos días y muchas gracias por haberme invitado a venir. Daniel, quiero darte las gracias de verdad efusivamente por muchas cosas. La primera, porque no es nada habitual escuchar una presentación tan seria, tan sólida y tan global de análisis de lo que son los tiempos escolares. Es decir, esto es una propuesta que en el grupo de investigación en el que yo trabajo quisimos consolidar desde los años 90, en los que hicimos las primeras investigaciones en Galicia de evaluación de lo que entonces se llamaba jornada experimental de sesión continua. Lo de experimental no era cierto. Y bueno, la verdad es que esto es un lujo, contar aquí con una visión tan sólida, tan compartida, tan integral de lo que está siendo la temporalidad en los centros de secundaria. Sinceramente, recompensa grandemente haber venido solo para escucharlo esta mañana. O sea, ya aparte de lo que siempre recompensa venir a Valencia, ¿no? Eso en primer lugar. Segundo, hablar de un tema tan relevante como tabú. Un tema tan relevante como tabú en el marco sobre todo de la profesión, ¿no?, de la profesión docente. Un tema que está ahí, pero que, como sabemos, es un tema controvertido, que levantó realmente, ha venido levantando más disgustos y encontronazos que encuentros y concordias, ¿no? Y sobre todo, no sentido común, porque con el sentido común no se puede trabajar en educación, se trabaja con evidencia científica, ¿no? Y entonces, aportar conocimiento y saber que nos permitan avanzar. Y luego lo malo de ahora es que estamos en la hora mala. Según nos acaban de comentar los compañeros y compañeras que precedieron, a partir de este momento probablemente ya estamos en bajada, casi en picado, a lo que son las posibilidades de atención, ¿no? Y bueno, con lo cual tratar de no aburrir a ser posible y de aportar alguna reflexión interesante, ¿no? Este es un tema que, como sabéis, es recurrente, pero no solucionado, y hablar de los tiempos escolares es hablar, pues, de unos tiempos en letargo crónico, ¿no? Unos tiempos que se mantienen inmovilizados en unos tiempos, en unos usos, en unas formas que ya no se corresponden a las necesidades ni sociales ni educativas que nos toca vivir, ¿no? Y sobre todo hablar de una organización horaria anquilosada y ajena a toda la reflexión científica, de todo el saber, ¿no?, que nos lleva aportando durante un tiempo, y muy particularmente desde el último cuarto del siglo pasado, saber y evidencia que nos deberían permitir trabajar de otras maneras, trabajar de otras formas, ¿no? Unos tiempos que se han venido caracterizando por una serie de características que no me voy a parar, simplemente quiero ponerlas de fondo porque es relevante para todo lo que después nos ocupa, ¿no? Unos tiempos escolares que realmente responden a un reloj parado, ¿no? A un reloj parado que se ha categorizado tradicionalmente con por distintos estudiosos y estudiosas, con las connotaciones de ser un tiempo monocrónico y anacrónico, instrumento de poder y de control, disfuncional con las necesidades educativas, y sabemos también que disfuncional con las necesidades vitales de las y los alumnos, de la mayoría de las y los alumnos, un tiempo administrativo y un tiempo perpetuador de rutinas y de privilegios, ¿no? Esto, en líneas generales, son connotaciones con las que probablemente atinaríamos a describir lo que se está entendiendo por los tiempos escolares, ¿no? Un tiempo anacrónico propio de marcos económicos y sociales que ya no existen y que además no van a volver a existir, ¿no?, pero que continúan impenitentemente marcando la forma de hacer en educación. Un tiempo monocrónico frente a lo que deberían ser los tiempos policrónicos que requiere la educación en la actualidad, obviamente, un tiempo fijo, rígido, lineal, homogéneo, en un contexto en el que están dominando justamente, pues, abundantes cambios curriculares, metodológicos, de recursos, de expectativas, que no se pueden contener de ninguna manera en la
no pueden tener holgura, no pueden tener satisfacción en un marco encorsetado de un tiempo a destiempo, que es el tiempo escolar, ¿no? Es además un instrumento de poder y de control. Es un tiempo administrativo, un tiempo de poder y control prescrito, uniforme, favorecedor de una comunicación vertical, de relaciones jerárquicas, homogeneizador, es decir, que da prioridad al programa entendido como una sucesión de tareas consecutivas y uniformes que todos hacemos prácticamente a la vez, ¿no? Ahí al mismo ritmo, ¿no? Es, en cierta medida, un instrumento de domesticación, este tiempo escolar, ¿no? Quiroz, un estudioso mexicano ya de mucho tiempo atrás, ya en la década de los 90, escribía que para las autoridades escolares la distribución del tiempo representa principalmente el cumplimiento de la normativa oficial en cuanto a calendario escolar y horarios. Y nada más, y ya está, ¿no? Es disfuncional con respecto a las necesidades educativas y a las necesidades vitales. Aquí se acaba de poner de manifiesto esta mañana, yo no tengo nada más que añadir, nada más que para mí fue un placer escuchar toda la evidencia que aquí se presentó de una manera además tan magnífica, ¿no? Más orientado, insistimos, a los programas y a los procedimientos que a las personas, a las relaciones y a las interacciones con los contextos, ¿no? Este es el tiempo que tenemos. Es un propio de un conocimiento pasivo versus un conocimiento activo, de un alumno o alumna como consumidora pasiva de saberes acabados, ¿no? Con lo que difícilmente va a aprender nadie a regular autónomamente procesos, tiempos y construcción personal, ¿no? Y vamos, imposible aprender a aprender en un marco tan constreñido, ¿no? Un tiempo administrativo que se fundamenta en una unidad mágica, que es la unidad sesión de aula, 1 hora, 50 minutos, depende, 55, que es la que marca toda la actividad de la institución escolar. Es decir, no nos preguntamos qué tenemos que enseñar, cómo lo vamos a hacer mejor y cuánto tiempo podríamos necesitar para hacerlo, sino la pregunta es cuánta enseñanza, que no aprendizaje, nos cabe en una sesión de clase, ¿no? Es un tiempo supeditado a la cuadrícula de un horario prescrito, de unas sesiones determinadas, ¿no? Y un tiempo que perpetúa privilegios y rutinas, porque los tiempos escolares han sido, hasta hace muy poco tiempo, una cuestión absolutamente tabú e intocable, absolutamente intocable. Son tiempos sociales, pero que no se construyen socialmente, sino que son el privilegio de una institución y de un cuerpo profesional. Han sido hasta ahora. Y añadiremos con el apoyo de determinado número de familias, determinado tipo de familias, ¿no? La cuestión de los horarios es una cuestión de intereses. Salvador Cardús hace muchos años que lo dijo en sus investigaciones. Es una cuestión de intereses adultos. Es imposible tratar de aplicar racionalidad a cuestiones que de por sí se fundamentan en intereses de personas mayores, que toman como prisioneros y prisioneras a los pequeños y pequeñas. Los mayores, seamos profesores y profesoras o familias, tratamos de solventar de alguna manera en términos de conciliación, que no es conciliación, porque conciliar es vivir la vida propia en primera persona, no es buscar otros chiringuitos que atiendan lo que son nuestras responsabilidades, eso es otra cosa. Pues tratamos de conciliar tanto profesores y profesoras como familias, tratando de acortar, concentrar horarios o de buscar alternativas que custodien, y a veces hay suerte, y que también eduquen a las criaturas en los tiempos en que los adultos ponemos toda nuestra capacidad al servicio de quien nos paga, porque esta es la carrera, esta es la gran carrera, la carrera por conquistar tiempo para seguir trabajando, porque no es conquistar tiempo para compartir más, como se nos indicaba que tan importante es, ¿no? Bueno, y es una prerrogativa que no ha contado, y yo creo que no continúa contando, por lo menos en lo que yo conozco, con la supervisión de a quien le debiera corresponder por encima de todo, que es a la Administración. Velar por cómo se presta el servicio y con qué calidad se presta el servicio. Esta es una cuestión que no debería de ninguna manera soslayarse. La responsabilidad última en la aprobación de horarios escolares y de organizaciones escolares es de la Administración. Es quien vela porque tengamos determinados temas de salud, ojalá nos dure, es porque quien debe velar porque los niños o niñas tengan determinados o no vacunas, es quien vela pues es quien debería velar porque no se pueden poner en marcha determinadas normas temporales que son absolutamente tóxicas para los niños y niñas, para los adolescentes y las adolescentes, ¿no? Y esto en muchas ocasiones con la anuencia del cuerpo de profesorado.
de una buena parte del cuerpo de profesorado, ¿no? Que en tanto que efectivamente cada vez reclamamos más y avanzamos más en cambiarnos como profesionales docentes transformadores, en incorporar innovaciones, en mejorar, en continuar formándonos. Sin embargo, mantenemos incuestionablemente, de manera estable y sin ningún tipo de cuestión, estructuras rígidas, estructuras uniformes, que desde luego probablemente es imposible que desde nuestra reflexión profesional no sepamos que tienen consecuencias, pero que supeditamos sus consecuencias profesionales a nuestros intereses personales. Bueno, dicho esto, yo quería presentaros las evidencias, que es lo que se pedía, alrededor de los tiempos escolares. Yo formo parte de un grupo de investigación, el grupo SEPA, Interea de la Universidad de Santiago, un grupo de pedagogía social y educación ambiental, que dirige el profesor José Antonio Caride Gómez, y que tenemos una trayectoria, como tenemos una línea de investigación consolidada alrededor de los tiempos sociales, educativos y escolares. Comenzamos, insisto, en el año 89 por un encargo de la Consellería de Educación de la Xunta de Galicia, encomendándosenos que realizásemos una investigación evaluativa de los entonces, insisto, centros experimentales de sesión única. Entonces, continuamos a lo largo de los años realizando distintas investigaciones en este ámbito, que no es ahora ocasión de pararnos, pero en lo que nos ocupa aquí voy a trasladaros algunos resultados de lo que hemos obtenido en las dos últimas investigaciones que tuvieron como objeto de trabajo la educación secundaria. Nosotros comenzamos en el 2005-2008 con una investigación, una análisis de Plan Nacional sobre tiempos escolares y tiempos de ocio, socialización y vida cotidiana de la infancia en la sociedad red, dedicada al ámbito de educación primaria. En el año 2008-2011 prácticamente replicamos, aunque con modificaciones, esta misma investigación en el ámbito de la educación secundaria obligatoria. Y en el año 2012-2015, aunque con otros componentes, pero manteniendo algunas cuestiones, trabajamos en el ámbito de la educación secundaria post-obligatoria. Y esto es lo que ahora os quiero presentar. Estas dos investigaciones de alcance de Estado, con una muestra representativa de todas las comunidades autónomas, en el caso de la primera, en educación secundaria obligatoria, como os indicamos, trabajamos con una muestra de 3.306 alumnos y alumnas, 480 profesores y profesoras y 41 equipos directivos. En el caso de la educación secundaria posobligatoria, una muestra de 1.764 alumnos y alumnas, 516 profesores y profesoras, y trabajamos con centros, tanto institutos de educación secundaria como centros privados, como centros integrados de formación profesional o enseñanzas de régimen general, con los niveles de bachiller, ciclos formativos de grado medio, PCPI antiguo, ¿no? Y enseñanzas de régimen especial. Os voy a presentar, tratando de condensar lo máximo posible, algunos resultados en algunos de los aspectos que evaluamos, ¿no? Todo esto, obviamente, con cuestionarios, con distintos apartados de análisis, pero me voy a concentrar en estas dos cuestiones que yo creo que son más atinadas para lo que hoy tenemos entre manos. ¿Qué sucede? ¿Qué opiniones hay alrededor de la planificación y gestión de los tiempos escolares? Es decir, qué conocimientos, criterios, qué valoración tiene el profesorado, en este caso el profesorado en cuanto a planificación sobre la gestión de los tiempos escolares y adentrarnos en parte en algo que en distintos escenarios de investigación se ha denominado como la caja negra, ¿no? ¿Qué sucede con el uso del tiempo escolar? Nos hemos preocupado, en España nos hemos preocupado mucho en los últimos 30 años por lo que era prácticamente el problema cotidiano, que eran los cambios de jornada escolar, ¿no? Y dentro de los cambios de jornada escolar, casi de manera mayoritaria, nos hemos preocupado más por lo que sucede como consecuencia de esa jornada en el exterior de la escuela, es decir, por los cambios periescolares y extraescolares, que preguntarnos por qué sucede en el interior de la escuela con ese cambio. Es más, cuando hemos preguntado, hemos obtenido respuestas, por ejemplo, en la investigación que hicimos en primaria, de qué se cambia escolarmente con la concentración de jornada. Y la respuesta del 80 y tantos por ciento, 90% entonces del profesor de edad, nada. Es decir, lo que hacemos es que lo que hacíamos de una manera, ahora lo hacemos todo junto. Pedagógicamente no hay ningún otro cambio. Bueno,
Bueno, nos parece ciertamente cuestionable. Entonces, nos quisimos preguntar por cómo se utiliza ese tiempo. ¿Qué percepción tiene alumnado y profesorado en la utilización del tiempo escolar? Es decir, ¿para qué nos da tiempo? ¿O qué valoramos que tenemos tiempo a disposición? ¿Y de qué valoramos que no disponemos de tiempo en esta jornada escolar? Bien, en el uso del tiempo, en la educación secundaria obligatoria y en la educación primaria también, organizamos 3 categorías de actividades que podemos llamar académicas clásicas, innovadoras y personalizadoras. Cuando veáis lo que contienen estas denominaciones veréis que nos vinimos muy arriba, ¿no? Porque claro, llamarle innovadoras a lo que llamamos innovador en los 2000 ya es increíble, pero claro que más increíbles son los resultados, ¿no? Bien, y en cuanto a lo que era educación secundaria postobligatoria, os voy a presentar resultados fundamentalmente de profesorado en relación a su valoración sobre actividades que permiten aprendizajes y rendimiento académico, que posibilitan en mayor medida aprendizajes sobre aprendizaje y rendimiento académico, sobre atención a las necesidades psicobiológicas, aquí se hablaba de ello, y sobre actividades que fomentan lo que debería ser el objeto de la educación, una ciudadanía activa, participativa, crítica, qué posibilidades tenemos de aprender a ser ciudadanos y ciudadanas participativas e involucradas en el marco del tiempo escolar, ¿no? Esta enseñanza que escasamente se realiza. Aquí están las categorías de preguntas en educación secundaria obligatoria, en una escala Likert de 5 puntos. Preguntábamos el grado de acuerdo sobre si la duración de la sesión de clase posibilita o no posibilita la realización de lo que llamábamos actividades académicas clásicas, es decir, organizar las tareas para casa, escuchar las explicaciones de la profesora o el profesor. En un segundo grupo, ¿hasta qué punto es todo en la misma escala? ¿Hasta qué punto se posibilita lo que le llamamos innovadoras? Mirad a lo que le llamamos innovadoras. Trabajar en grupos y colaborativamente, reflexionar y debatir, utilizar otros recursos y espacios del centro o realizar visitas y salidas escolares. Y un tercer grupo que tendría más que ver con esta cuestión de atención a las características personales, ¿no? Potenciar la creatividad, trabajar cada uno a su ritmo, potenciar autoconocimiento, gustos y límites, alternar actividades de distinta intensidad en el desarrollo de la sesión de aula, hacer cosas que nos gustan al alumnado o hablar sobre los problemas del alumnado. Las 3 cuestiones que tienen un asterisco fueron preguntadas solo al profesorado y la pregunta que tiene 2 asteriscos fue preguntada solo al alumnado. Bueno, las respuestas fueron estas. Estas son las respuestas compendiadas de profesorado y de alumnado. Tenemos todas las respuestas del alumnado en las que hemos recategorizado en sin tiempo todas las alternativas que de respuesta eran nada o poco. Y hemos categorizado como con tiempo todo el conjunto de respuestas que se nos ofrecían en las que eran mucho, bastante y suficiente. Esto con tiempo. Como observáis en el conjunto de las propuestas, el alumnado, y en esto coincide exactamente con el alumnado de primaria, exactamente, manifiesta que valora que no tienen tiempo a disposición prácticamente para ninguno de los ítems presentados, excepto 3. Escuchar las explicaciones del profesor y profesora, reflexionar y debatir y trabajar cada uno a su ritmo. Esto es lo que nos están indicando. Y reflexionar y debatir lo situamos en un 50% de alumnos que indican esto y un 48,5% que dicen que no. ¿De acuerdo? Sin embargo, si observáis la columna del profesorado, veréis que el profesorado valora positivamente el tiempo a disposición en su sesión de aula para realizar prácticamente todo. Es decir, coincidiendo en mayor medida con la disponibilidad para que lo escuchen como profesor y profesora, para que atiendan a sus explicaciones, que alcanzan los máximos porcentajes,
para organizar las tareas de casa, un 88%, ¿no? Para reflexionar y debatir, en un 82%, y para trabajar en grupos, todas las, como podéis observar, prácticamente, a excepción de utilizar otros recursos y espacios del tiempo, realizar salidas y visitas escolares, pues todas, o hablar sobre los problemas del alumnado, todos los porcentajes se sitúan siempre por encima del 60%, prácticamente el 70%. Es decir, la percepción que el profesorado tiene del tiempo a disposición en aula para realizar todo este tipo de tareas es óptima. Y contrasta notablemente con la visión que el alumnado nos está diciendo. Algunas cuestiones son especialmente llamativas. Que un 48% del alumnado diga que no tiene tiempo para organizar las tareas para llevar para casa, y en este caso los alumnos de enseñanza privada en mayor porcentaje que los alumnos de enseñanza pública, y que el 88% del profesorado entienda que sí, pues nos hace repensar muchas cuestiones. Por no ir a otras cuestiones más claves, que el 67% del profesorado valore que tienen tiempo para hablar sobre los problemas de los alumnos y alumnas, y que el 32% del alumnado entienda que esto no sucede, pues nos sitúan mundos paralelos. Desde luego, si se hablan sobre los problemas de los alumnos no se enteran. Los alumnos lo están viendo de otra manera, ¿no? Y podríamos decir que, bueno, en líneas generales, ¿no? En estas respuestas, los alumnos que tienen peores cualificaciones, porque también hicimos algún análisis en función de los alumnos que tienen más cualificaciones de suspenso, son los que indican valoraciones más bajas en prácticamente todos los ítems, incluidos, trabajar en grupo, reflexionar y debatir, prácticamente en todo. Y el profesorado Nobel es el que realiza valoraciones más altas, sobre todo en lo que son estas cuestiones de carácter más de atención psicopedagógica. Pues hablar sobre los problemas del alumnado, potenciar el autoconocimiento. Bueno, es decir, hay una discrepancia importante, interior, sin duda, pero como colofón, lo que nos están dibujando es una educación secundaria, unas prácticas de sesiones de aula pasivas, con escasa posibilidad para moverse por cualquier espacio, para hacer cosas alternativas, para trabajar colaborativamente, para realizar nada de lo que hoy nos parece que es el ABC básico en cualquier institución escolar que se precie, y que garantice, por supuesto, una enseñanza pues, en equidad, como se decía al principio, y por supuesto de calidad, sino que nos está haciendo un dibujo de una escuela, yo ya no diría decimonónica. Mirad, el próximo año pues hará el centenario en que se formulasen los principios de la Liga por la Educación Nueva, ¿no? Que generó todo el movimiento de escuela nueva en Europa, ¿no? Y que nos parece ciencia ficción a día de hoy, ¿no? Y todo esto, este escenario realmente contradice mucho lo que debería ser una institución a la altura de las circunstancias y de las necesidades actuales, ¿no? Bien, esta es la escuela que se nos refleja, la escuela del timbre y de la transición consecutiva, sin tiempo para que el hemisferio descanse y pueda incorporar todo lo que se nos está vaciando de manera seguida, y que creo que recoge muy bien esta poesía de Mario Cesarini, que es un pintor y poeta portugués, y que yo conocí gracias a una alumna de doctorado en un seminario que tenemos sobre los tiempos escolares. Es un tiempo del tilín ciencias, tilín matemáticas, tilín trabajos manuales, tilín recreo, tilín señora, tilín castigo. Una escuela marcada por los cronómetros de mirada hacia adelante y escasa posibilidad, aunque el profesorado quisiera, de realizar muchas otras cuestiones, porque no es posible, no cabe. Esto se fundamenta, me gusta también mucho nuestra visión que nos ofrece Quirós, ¿no? En la escuela los usos y los efectos del tiempo son diversos, sobre todo en relación a sus significados para los diferentes agentes que participan. Autoridades, maestros, estudiantes y, añado personalmente, familias, viven los tiempos escolares de manera diferente, a veces con sentidos contrapuestos, de acuerdo cada quien a sus intereses particulares. Y esta otra cuestión que también me parece interesante. En la vida escolar cotidiana de los estudiantes, el ritmo del tiempo significa, antes que nada, la necesidad de cambiar las actividades, las actitudes, las estrategias de sobrevivencia escolar en lapsos muy breves.
cada 55 minutos. ¿Vale? Y esta que ya me parece fundamental. Agnès Cabet publicó en 2011, sabéis que en Francia estaban ese año dedicados al estudio de los ritmos escolares, hay cosas muy interesantes escritas y a disposición. Tiene un informe fantástico, Ritmos escolares para una dinámica nueva de los tiempos, y dice, la ecuación, una hora, un enseñante, una disciplina, un curso, una clase, dicta la construcción de los usos del tiempo en la secundaria, imponiendo una organización pedagógica que no parece adaptada a las necesidades actuales de transversalidad de la enseñanza e individualización de aprendizajes. Y nosotros continuamos con esta ecuación. Esta ecuación es difícilmente cuestionable y difícilmente modificable, cuando, sin embargo, los centros tienen capacidad para gestionar autónomamente su organización temporal. Esto no es algo que venga impuesto. Viene impuesto el número de horas que tenemos que dedicar a, pero la organización interna es algo que depende exclusivamente del centro. ¿Vale? Es también muy interesante, investigaciones muy interesantes en cronobiología y cronopsicología, que las personas que me precedieron conocen seguramente, de estar intentando realizar horarios, ¿no? Atendiendo a estas características, búhos y alondras, ¿no? Porque ¿qué sucede con un alumno que es búho y tiene sus clases por la tarde, como puede suceder en la posobligatoria en algunas alternativas? ¿Qué sucede con los alumnos que son alondras al revés, que son búhos y tienen sus clases por la mañana? ¿Qué sucede? Bien, perfecto, esto me parece interesante. De la segunda investigación quería traeros estas cuestiones. Todo esto, insisto, que es muy rápido y sé que tengo que serlo. El tiempo siempre nos mata. Preguntábamos al profesorado de posobligatoria hasta qué punto la jornada lectiva daba y qué posibilidades tenía el alumnado en la jornada lectiva y preguntábamos estos tres tipos de elementos que tienen que ver con la consecución del nivel y los resultados académicos, con el respeto a las características psicofísicas de las personas y con, sobre todo, este nivel de participación y de llevar vida activa, que estaba también vinculado con lo que preguntábamos, con lo que se comentaba anteriormente. Bien, como veis, excepto dos elementos de los que preguntábamos en la escala, el profesorado valora, aunque es cierto que no con la alegría con la que se valoraba en la educación secundaria obligatoria, que la sesión de aula tiene disponibilidad para que se consigan realmente todas estas cuestiones. La consecución de las competencias que están legisladas para el nivel educativo, sí, es posible, con el tiempo que tenemos a disposición. Aprender a aprovechar y organizar el tiempo es posible. Adquirir y consolidar hábitos de estudio, por supuesto, 62%, pero sí. Rendimiento académico adecuado, bueno, nos limitamos un poquito más, pero decimos que sí. Respeto a necesidades físicas y psicológicas, el 60% que sí. Intercalar actividades de descanso y actividad, el 60% que sí. Llevar un ritmo de vida para los alumnos, como consecuencia de los tiempos escolares, llevar un ritmo de vida activo, la mayoría también entiende que sí. Participar y asumir responsabilidades en la vida del centro, para esto nos declaramos claramente que no hay disponibilidad para poder hacerlo. Participación en otras iniciativas educativas, salir, visitar otros espacios, hacer otro tipo de abrirnos a todas las posibilidades que tenemos ahí fuera. Para eso no tenemos tiempo y sí tenemos tiempo para que interaccionen los alumnos con otros compañeros. Claro, no debemos olvidarnos que decimos que la consecución de las competencias legisladas se puede conseguir con el tiempo que tenemos a disposición y que el rendimiento académico puede ser adecuado, aunque decimos en menor medida. Sin embargo, las tasas de graduación expuestas este propio año, de 2019, que el MEC nos pone a disposición, nos indican que la tasa de graduación en bachillerato es de un 57,4%. La tasa de graduación en ciclos formativos de formación profesional es de un 24,7%. Y la tasa de graduación en ciclos formativos de grado superior es de un 27,8%. No coinciden mucho los resultados de graduación con las posibilidades de obtener entonces las competencias que están legisladas, los resultados que se esperan, ¿no? Y ya declaramos abiertamente que la posibilidad de que el alumnado se construya como ciudadana y ciudadano en un espacio en el que vive tanto tiempo o más que en su casa a lo largo del curso escolar, ¿no? De que participe, de que gestione, son prácticamente nulas, ¿no? Y la otra cuestión alrededor de la planificación, y yo, Daniel, paro cuando tú me digas, o sea, faltaba más, que hay más gente en la mesa, ¿no?
pues tienen que ver con las preguntas que hacíamos alrededor de lo que eran tiempos de enseñanza y tiempos de aprendizaje, que no es lo mismo, ¿no? Obviamente, el tiempo que tenemos a disposición para enseñar que el tiempo que realmente los alumnos están aprendiendo. Hay mucha investigación al respecto ahora mismo en América del Sur. En América del Sur están cambiando en mucho sus jornadas escolares, están pasando a jornadas completas, a jornadas amplias, ampliando los tiempos de escolaridad. Y sabemos que tenían en algunos casos sistemas más limitados, ¿no? Y grandes porcentajes de alumnos y alumnas con necesidades de conseguir una escolaridad de mayor calidad y conseguir los niveles mínimos, ¿no?, de cualificación. Están ampliando jornadas, están estudiando mucho esto. Sabemos que aumentar el tiempo de jornada, el tiempo de aprendizaje, no mejora necesariamente el rendimiento. Sí, lo que sí mejora el rendimiento es la utilización que se haga de ese tiempo a disposición. Aumentar el tiempo de por sí no mejora el aprendizaje. Aumentar el tiempo de por sí en actividades en las que los alumnos puedan participar, tengan una presencia activa y no sean simplemente receptores pasivos, aumenta los resultados. Y aumentar el tiempo a disposición y realizar actividades en las que realmente los alumnos se sientan implicados, que respeten también sus intereses, por supuesto, que mejora ampliamente los resultados. Entonces, no es una cuestión matemática de ampliar tiempo y obtener, es lo que hacemos en ese tiempo. Y lo que hacemos, fundamentalmente, son instrucciones. Son instrucciones del profesor-profesora al alumnado. Y escasamente tenemos disposición para poder ejercer pues otro tipo de propuestas, los proyectos que aquí se hablaba, cómo hacemos, qué números tenemos que hacer para poder llevar adelante proyectos, para superar ese constreñimiento a una sesión de 50 minutos. La duración de las sesiones, como veis, mayoritariamente son de entre 51 y 55 minutos, según contestaba el 44,2% del profesorado. Pero un 31% del profesorado decía que 50 minutos y menos de sesión de aula. Decidme, hay que entrar, atender a cuestiones administrativas, pasar lista, poner orden, que se calmen, que se sosieguen, todo este trasiego, ¿no? El tiempo para pensar, a ver si puedo desaturar un poco el hemisferio que tengo lleno ya con las 12 unidades, ¿no? Y ponernos a trabajar, ¿no? Ponernos a trabajar. Se le pregunta al profesorado, entonces, ¿qué tiempo útil entiende que tiene para enseñar? Sería tiempo de enseñanza, ¿no? Bueno, pues 60%, el 60% de esos 50 minutos, el 60% de esos 50 minutos o menos lo indica el 40% del profesorado. 60% o menos del tiempo de la sesión de aula es para enseñar. O sea que hay un 40% de esa sesión de aula que es un tiempo más administrativo, más de atención, más de calma, pero no es de enseñar. Pero insisto que sea de enseñar no quiere decir que sea de aprender. El profesorado sí realiza sus labores de enseñanza. Se le pregunta cuánto consideran que es ese tiempo de aprender. Y también un 65,7%, un 66% del profesorado entiende que tiene 60% o menos de ese tiempo para poder aprender, para que los alumnos aprendan. Entiende que para que es aprovechado realmente en aprendizaje por parte de sus alumnos. Bueno, es para pensarlo, ¿verdad? Es para pensarlo. Y sobre la gestión del tiempo, ¿qué le parece? Habida cuenta todo esto. Bien, habida cuenta esta circunstancia, ¿usted cambiaría algo del calendario escolar, de la jornada escolar, de la jornada lectiva, de la sesión de clase? Bueno, pues los mayores porcentajes de respuesta no cambiarían nada. Lo más cuestionable en todo caso es el calendario escolar. Entonces, un 57% no cambiaría nada. La semana escolar, un 82% no cambiaría nada. De la jornada lectiva, un 62% no cambiaría nada. Y de la sesión de clase, un 72% no cambiaría nada. Y sin embargo, acabamos de ver el reconocimiento del escaso tiempo a disposición para enseñar y para aprender en ese fragmento. Se le pregunta, ¿está de acuerdo con que el tiempo efectivo de clases cada vez más reducido? Bueno, está en desacuerdo un 37%. Ahí hay mayoría de personas, de profesionales que piensan que efectivamente ese tiempo se está reduciendo. Pero los días lectivos anuales son insuficientes para conseguir los objetivos formativos. En desacuerdo el 70%. No, son suficientes. Entiende que son suficientes. ¿Y el alumno tiene una jornada agotadora?
Bueno, pues un 55% entiende que está en desacuerdo con esto. Sin embargo, la tasa de graduación del MEC en educación secundaria obligatoria es del 79,3% en la publicación de este año. Es decir, los días lectivos anuales son insuficientes para conseguir los objetivos formativos. No lo son para un 70%, pero tenemos una tasa de graduación del 79%. En la secundaria posobligatoria, la duración de las sesiones es de promedio de 50 minutos. El porcentaje que los profesores indican como promedio que tienen útil para enseñar es de una media del 70%, es decir, 35 minutos de la sesión de clase. Tiempo desaprovechado por cada sesión, una media de 15 minutos. Una media de 15 minutos por sesión equivale a 1 hora y 15 minutos en una jornada matutina. Y multipliquen por semana, por mes, por trimestre y por año. Se le pregunta al profesorado si la cuestión de los tiempos escolares es un tema de preocupación profesional. Y solo el 21% del profesorado indica que lo sea. Y se le pregunta al profesorado si conoce los criterios en los que se fundamentan para realizar la organización horaria de su centro. Un 46% ignora estos criterios, pero se asumen sin cuestión. Bien, este es un horario de un instituto de Lugo, del Norte, un instituto rural, cualquiera, como seguramente de muchos institutos de los que aquí están presentes, ¿no? Este horario se mantiene los lunes, que es uno de los días peor indicados desde la cronobiología y la cronopsicología para realizar, como se nos indicó antes, ningún tipo de concentración ni de actividad extraordinaria, los exámenes nos decían, y los martes, de 8:30 a 15 horas. Ese es el horario del instituto, lunes y martes. Los miércoles, jueves y viernes es de 8:30, martes, jueves y viernes es de 8:30 a 14 horas con un solo recreo, porque aquí se hablaba de 2 pausas. En lo que yo conozco, lo que predomina es una sola pausa al recreo. Una sola pausa de recreo. Estos días excepcionalmente tienen 2 pausas de recreo. Y empezamos con física y química a las 8:30 de la mañana, ¿no? Música, matemáticas, y seguimos, ¿no? Inglés, castellano, biología, geología, ciencias sociales, geografía e historia. Alumnos de una zona rural que necesariamente tienen un traslado para llegar al instituto, de un tiempo de transporte interesante, que tuvieron que levantarse, por supuesto, bastante antes de 1 hora de tener que comenzar esta jornada escolar, y cuando regresen a su casa no serán nunca menos de las 16 horas, para la mayoría de ellos, ¿vale? ¿Por qué hacemos esto? Porque así se evitan tener que volver al instituto 2 días por la tarde, porque no es posible. Entonces, para no tener que volver 2 días por la tarde, hacemos esto. ¿Por qué se hace esto? Porque el profesorado lo propone. Y yo digo, en definitiva, ¿por qué lo hace? Porque la Administración lo consiente. Porque la Administración lo consiente. Que es quien debería poner encima de la mesa todas las iniciativas, desechar todas las iniciativas que representen un auténtico atentado contra las posibilidades físicas, psíquicas y educativas de los alumnos y de las alumnas. Esta es la escuela que se nos dibuja. La escuela del Frato, que ya conocemos todos y todas, ¿no? Enraizados en un banquito, mirando hacia adelante, ¿no? Y dice la profesora, sentaos en silencio, tranquilos y atentos y prestad atención. Y dice, no entiendo por qué dentro de unas horas estos niños estarán nerviosos e irritables. Muchas veces lo que no entendemos es cómo están vivos, ¿no? Pero bueno, bien. No me paro a las conclusiones, porque podríamos comentarlo, estoy a disposición de quien quiera, lo tenemos publicado, quiero dejar tiempo para otros compañeros. Me gustaría recordar, hay un libro muy bonito de Henri Giroux que significa, que yo lo encontré en portugués, pero seguro que lo hay en algunas otras lenguas, y además en portugués se lee muy bien, vosotros lo leeréis muy bien. Tiempo público y esperanza educada, liberanza educacional y guerra contra los jóvenes, ¿no? Y dice, la escuela tiene que estar comprometida con las personas en sus circunstancias y ser coordinadora de una acción educativa global. La escuela tiene que ser un espacio público desacelerador del tiempo, ¿no? Evidenciando además las desigualdades que existen en este uso, ¿no? Recordad que los alumnos con peores cualificaciones son los que peor valoraban la disponibilidad temporal prácticamente para todo, ¿vale? El interés y el empeño de las administraciones, ¿no? Estableciendo criterios básicos de gestión de tiempo, de investigación y de innovación. Y el compromiso del profesorado, obviamente, liderando innovaciones, liderando cambios que sí están
en sus posibilidades. No todo, pero sí mucho. Está en posibilidad de los centros de organizarse de maneras alternativas, como los centros 360 que se están poniendo en marcha en Cataluña, liderados por la Fundación Boifil. Os aconsejo que reviséis algo de por aquí que lidera Elena Sintes, que es una iniciativa interesantísima, donde están cambiando las sesiones de aula, las posibilidades horarias, no circunscritas exclusivamente a los 50 minutos, o la Consejería de Asturias, que está poniendo en marcha una iniciativa, nuevos espacios de aprendizaje. En principio, experimentalmente va a poner en 3 institutos, donde ya se hace una propuesta alternativa de horario en la educación secundaria, ¿no?, para unos tiempos más flexibles y más policrónicos. O algo que yo adoro, que es el proyecto Escola da Ponte, en Vilanova das Aves, en el área metropolitana de la ciudad de Porto, que os aconsejo cuando podáis no dejéis de visitar, que es una escuela de educación primaria y educación secundaria básica, que tiene 20 años de experiencia en una organización horaria y escolar absolutamente alternativa, ¿no?, rompiendo todos los relojes anacrónicos y todos los relojes parados de la institución escolar, ¿no? Entonces, son iniciativas que dejo a vuestra disposición. Siento este atropellamiento y espero que haya servido de algo. Muchas gracias. No. Continua, Francesc. Bé, mentre vas carregant el PowerPoint, comentar 2 cosetes molt ràpides, no?, al fil de les intervencions que han hagut abans de parar, no? Esta idea de que el temps està accelerat no és nova. En les cartes de Hegel, que era un filòsof prou important, ja diu que tenen la sensació que el temps s'ha posat les botes de 7 llegües. Vosaltres recordeu el conte aquell de Pulgarcito, no? I diu, quan se fuig del gegant, perquè se posa les botes del gegant que cada pas donava 7 llegües, no? Pues això ja ho teníem allà, no? I respecte de la cantina, que també comentava una companya abans, dir-vos que aquesta institució en la qual esteu, la Universitat de València, que compleix ara 520 anys, en les seues ordenacions de 1499 ja estableix que ha d'haver un menjador escolar. I fins i tot ho estableix abans de les càtedres, perquè ja sabien fa 520 anys que si els estudiants anaven a dinar a casa i no tornaven, no? Ja aquestes coses són antigues, no? Bueno, jo vaig a parlar molt breument del temps en l'ensenyament secundari, el temps escolar en general, i moltes de les coses que vaig a dir ja les ha comentat la companya que m'ha precedit. Vaig a parlar potser d'una perspectiva una mica més sociològica i potser més centrat en els professors, però ja veureu com hi ha moltes conclusions que són coincidents, no? Crec que cal distingir entre temps de treball, temps en el centre de treball, temps en el centre d'aprenentatge, d'ensenyament, temps en el centre d'ensenyament, que no és el mateix, temps de docència, temps d'ensenyament i temps d'aprenentatge. Si no fem aquestes distincions, doncs probablement estem confonent les coses, no? Primer parlem de temps de treball. Temps de treball pel que fa a la docència, pel que fa als docents, a les docents, no? Doncs bé, el que diu l'última estadística del Ministeri de Treball és que en el nostre sector hi ha menys treball a temps complet que en la resta d'Espanya o en la resta de la Comunitat Valenciana. És a dir, som un sector, curiosament, la gent no tenim, jo no tinc una percepció... Bueno, m'he de presentar, jo també soc professor de secundària i això, si no sabeu, és com el sacerdoci, un és professor de secundària tota la vida, és funcionari ja, pot estar en excedència, però ja és tota la vida professor de secundària, no? Doncs jo crec que no tenim una percepció els docents de que al nostre àmbit tinguem més temps parcial que a la resta del conjunt de la classe obrera, però les dades del Ministeri diuen exactament això, no? Que tenim més temps parcial i fins i tot més temps parcial per decisió aliena, no? Bueno, d'això és una dada que cal reflexionar, no? Tot el temps de treball no és temps en el centre de treball. Aquesta és una qüestió important per a nosaltres. No passa en altres sectors laborals, però sí que passa en el nostre, no? Vaig a posar alguns exemples, no? La primera és que bona part del temps de treball és temps que gastem en programació i preparació de les classes o en correccions. Aquesta és l'enquesta Talis. Segons les últimes dades de l'enquesta Talis, a Espanya gastem 6,6 hores setmanals en programació i preparació, més altres 6,1 hores en correccions. Això generalment ho fem a casa, no ho fem al centre de treball, ho fem generalment a casa. Això vol dir 12,7 hores a la setmana. És molt, és poc? Bueno, doncs és més que el conjunt de la OCDE,
estem a la mateixa altura que França, és més que a Itàlia, o menys que en Portugal, que sembla que en Portugal treballem molt en correccions i en programacions. Aquestes són les dades. Les 12 hores de la setmana les passem en correccions o en programacions. També perquè bona part de la formació la fem fora del centre de treball. Això són els resultats de dos treballs, dues investigacions que vam fer, una al Camp de Morvedre l'any 2016 i una altra a la Foia de Bunyol l'any 2018, amb enquestes a professors de llengua, és a dir, castellà, valencià, anglès, etc. I ahí teniu sobre 228 professors del Camp de Morvedre o 76 de la Foia de Bunyol. Estos professors, aproximadament un 40, poc més del 40%, diuen que havien fet cursos. I aquests cursos eren tots, estem parlant de formació fora del centre de treball, en la universitat, en el CEFIR, etc. Per tant, tenim bona part de l'activitat també fora del centre de treball. I també perquè hem d'anar a treballar, i això és important. És a dir, és important perquè perdem temps en itinere, que diuen en legislació laboral. I aproximadament podem perdre la major part de la gent entre un quart d'hora, mitja hora d'anar a la feina. Clar, això vol dir una hora al dia, és a dir, d'anar i tornar. La distància al treball està molt relacionada amb la dimensió de la població, és a dir, la població és més gran, naturalment més temps que invertim. Perquè generalment els centres de secundària estan en poblacions més grans, doncs hem de pensar que estem més bé en la major part del temps. Bé, tot el temps en el centre de treball no és temps en el centre d'ensenyament. Això pot semblar una paradoxa, però veureu que no ho és. És a dir, molts docents no treballen en centres d'ensenyament, i això és important dir-ho. Aquestes són les dades de la Conselleria d'Educació de la Generalitat Valenciana, i ahir vos he marcat el que la Conselleria anomena serveis especials, serveis en altres administracions públiques, excedència o suspensió de funcions. Són dades del 2017, crec que hi ha un altre, del Pla d'Igualtat del 2017, crec que hi ha un altre posterior, però no crec que les xifres tampoc canvien molt. I tenim que sobre un total de 56.000 professors i professores, diguem-ne, adscrits o controlats per la Conselleria d'Educació, aproximadament una dècima part, si contem els 128 de serveis especials, els 2.053 que estan en altres administracions públiques o els 3.347 que estan en excedència o els 3 que estan de suspensió de funció, hi ha una porció considerable de gent que està fora de centres d'ensenyament. La dada aquesta de 2.000 en altres administracions públiques és realment sorprenent. Ho dic perquè això també té un efecte que la gent no pensa prou. Quan els professors se queixen o se queixem de que els xiquets que tenim a l'aula són molts, que tenim molts xiquets a l'aula, quan ho va les xifres d'Eurostat resulta que no són molts. La mitjana d'estudiants per professor a Espanya és molt baixa, però no probablement perquè les classes no estiguen plenes, sinó perquè hi ha molts professors que no estan a l'aula. Ja no dic el cas d'unitàries, que moltes vegades la proporció és pràcticament un professor o un alumne. Aleshores, això s'hauria de pensar. És a dir, jo crec que estem en un sistema educatiu molt desigual. És a dir, on hi ha gent que té molts estudiants i moltes hores i tal, hi ha gent que no els té. És així. És a dir, què són estos 2.000 que estan en altres administracions? Jo no ho sé. Suposo que són gent que està en comissió de servei, no sé, Conselleria d'Hisenda, no ho sé massa bé. Però fins i tot els que estan en servei actiu, hi ha molts que tampoc estan en el centre d'ensenyament, perquè estan en serveis centrals, direccions territorials, inspecció, alta inspecció, etc. És a dir, tenim molta gent que no està a l'aula, hi ha que dir-ho. Això té a veure també amb una certa, que no vaig a dir una certa tradició, una certa posició sindical en la qual nosaltres hem d'assumir tasques administratives. Jo recordo una campanya d'un sindicat important de treballadors de l'ensenyament, no diré quin, en contra d'administradors, gerents, etc. a les escoles. Jo us puc dir que així mateix, en la Universitat Valenciana, en aquesta facultat, tenim administradors, tenim gerents, i això són feines que descarreguem del professorat. Aquesta posició del professorat de voler assumir tot això em sembla que l'efecte és este, que tenim molta gent en aquest tipus de tasques. El temps en el centre d'ensenyament no és temps de docència, això és una altra cosa que cal distingir.
Estem en el centre però no estem donant classe. Moltes vegades estem reunits, tenim moltes reunions. Aleshores, quantes reunions? En aquests dos treballs que us vaig dir de quantes reunions se feien, ja dic que està circunscrit a professorat de llengües en general, més o menys una quarta part declarava que feia reunions setmanals, després aproximadament un 20% reunions mensuals, etc. Vull dir, fem reunions, estem parlant de reunions, no consells escolars, no claustres, estem parlant de reunions, diguem-ne, d'equip de professors. L'altre, això pel que fa als centres públics, les dades que vos he donat són de centres públics. Aquestes últimes són de centres públics i privats, les reunions de professors. Pel que fa a l'ensenyament privat, també hi ha molts, en els centres privats, també hi ha molt de personal que no està directament a la docència. Això correspon a les dades de la Comunitat Valenciana en l'enquesta, l'última enquesta de finançament i despeses d'ensenyament privat. És una autèntica meravella que fa l'INE cada 5 anys, per tant és l'última, el 2015, i ahí teniu que hi ha com a 5.000 persones en els centres privats que se dediquen a altres tasques, més 6.000 més a serveis complementaris i 6.500 més a altres serveis complementaris. Ja no sabem massa bé el que és, són classificacions que fa l'Institut Nacional d'Estadística. Ahí, per exemple, entren els retors, les monges, és a dir, aquestes persones que estan adscrits als centres privats però que realment no estan donant classes, estan fent missa, estan fent altres coses. Temps de docència no és temps d'ensenyament. Això també és una distinció que cal fer. Perquè, com ja s'ha dit, dediquem molt de temps a càrrecs directius. Penseu que, aquestes són dades de nou de la Conselleria, només en centres públics tenim de l'ordre de 7.600 dones que ocupen càrrecs de direcció, més 5.800 homes que ocupen càrrecs de direcció. És a dir, estem parlant de més de 13.000 persones que ocupen càrrecs de direcció. Si a més afegim subdirectors, caps d'estudi, si hi ha cap d'estudi nocturn, director de nocturn, secretari, etc. La quantitat d'hores perdudes que no són hores de docència són molt elevades. Ja no entra realment si estem preparats o no estem preparats o com ho fem. Distribució del temps dels docents. Abans vos dia el temps que, segons Thalys, en el cas espanyol, dediquem a programació i preparació i correccions, i ara el temps que dediquem a docència. Les estimacions de Thalys és que dediquem 18 hores setmanals a docència, més les que vos he dit abans, de 6 hores, 6 a preparació i programació i 6,1 a correccions. En total, 31,3. I així he de parar un poc i fer, com se diu en ràdio, una pausa valorativa. Els professors es caquegem molt, perquè realment signem 37,5 hores de dedicació i les xifres només donen 31,3. Això vol dir més d'un 20% d'escaqueig. Hem de dir-ho. És a dir, els professors treballen menys dels que es toca treballar, almenys seria la conclusió. Després parlaré també de l'escaqueig dels estudiants, però és a dir, d'alguna manera aquesta idea de que no se comprometem amb l'escola, tot el que estava dient davant la companya, si tantes girucs, etc. És que s'escaquegem de la feina, moltíssim. Jo cada vegada que veig que un professor ha publicat una novel·la penso que l'ha fet això, publiquem novel·les, jo mateix, publiquem novel·les, fem coses artístiques, blogs, moltes coses. Per què? Perquè realment no treballem les hores que ens toca treballar. Me sap mal dir-ho, però és així. Pot ser que en Itàlia s'escaquegen més, treballem un poc més que l'OCDE, al mateix nivell que França, i Portugal continua treballant moltíssim, potser després per això tinguin aquestes experiències tan interessants, perquè treballen molt, no ho sé, teniu ahí. I la conclusió és la mateixa, que exactament, pràcticament el mateix percentatge que ha donat ell abans, és a dir, que veu que això coincidís, molt bé, no? Si contem les hores de docència, que són aquestes 18 hores setmanals, però en aquestes 18 hores realment no estem ensenyant tot el temps. Estem fent tasques de gestió a l'aula, passar llista, o estem intentant que se callen, captar l'atenció dels estudiants, etc. Amb la qual cosa, hi teniu els percentatges, crec que ella donava un 69 d'INEs, així és un 77, és a dir, una xifra
prou semblant, no? És a dir, bueno, realment el temps que podem estar ensenyant del temps que tenim a la classe pues és una part, no? Clar, si contem realment el temps que estem ensenyant sobre el temps d'aquestes 31 hores que diem que dedicàvem a la faena, pues resulta que al final estem menys temps ensenyant que no ensenyant. És a dir, la proporció serien 14,4 hores estem ensenyant realment i 16, no, pues no estem ensenyant. Ja no dic 37, si anem a 37 seria més temps encara. Vale? Una cosa que em va sorprendre molt, és una estadística que jo pensava que el valor seria el contrari, no? Pensaria que els docents realment tenim pensava que els docents tenim una feina monòtona i rutinària i que era un poc sempre el dia de la marmota i repetir-nos i tal. No, els companys i les companyes pensen que el seu treball és poc monòton i poc rutinari. Una dada interessant sobre el control del temps. La mitjana de monotonia a l'educació és molt baixa i és un indicador, i si comparem per nivells, per distribució percentual, podeu veure això, que la gent que percep que el seu treball és monòton és molt, per exemple, la monotonia alta o molt alta és molt inferior a la resta del conjunt de treballadors de l'estat espanyol i la Comunitat Valenciana. Bé, si és veritat que els professors s'escaquegem, també és veritat que els estudiants s'escaquegem. I aquests són fenòmens que no són nous. Jo si us he posat una cita d'Economia i Societat de Max Weber que parlava de com els treballadors feien allò que ell anomenava el tortuguisme, és a dir, anem un poc remolons, anem fent la tortuga perquè realment no tenim ganes d'estar allà. Aleshores, aquesta idea del tortuguisme, que ja dic que se troba ja en Max Weber, el posar tortuguisme, anar entrebancant la marxa, estem així avorrint. Aleshores, que ja dic que ja va estar definida en sociologia per Max Weber fa un segle, Robert Heddard la reconeix en els temps escolars. És a dir, els alumnes intenten trencar la previsió, la planificació temporal del professor en la seva pugna, és a dir, una mena de pugna, de resistència, com se sol dir en sociologia, aquestes teories. La primera font de poder estudiantil està en el canvi de previsions del professorat. Retardar les tasques, confondre el docent, dosificar la indisciplina. És a dir, per què? Perquè el docent en definitiva pot tirar un estudiant, 2 estudiants al professor de guàrdia o al cap d'estudis, però no pot tirar 30, perquè si tira 30 el que queda mal és el professor, perquè no sap portar la seva classe. Els alumnes, com passa en els processos polítics, que la repressió del poder sempre és limitada, els alumnes saben que la repressió del docent és limitada i per tant juguen en això, és a dir, intentem que perdi el temps. He portat una pel·lículeta per mostrar això, però no sé si podem veure la pel·lículeta 5 minuts. Anem a veure un fragment d'una pel·lículeta magnífica. Lamento que no m'estigui la versió en italià, però aniré traduint-la, no passa res, és molt senzilla. Forma part de Amarcord, de Federico Fellini. És la història, recordeu que Amarcord, Òscar, la millor pel·lícula estrangera, l'any 73-74, conta la història d'un any en la vida d'un jove en l'època de la Itàlia feixista, dels anys 33-34. Aleshores és un any en la vida d'un adolescent, d'un jove. Aquest alumne va a un institut i diguem-ne que la seva experiència de l'institut Fellini la concentra en 4-5 minuts, on mostra la galeria de personatges de professors. És clar que les pel·lícules de Fellini els personatges són molt grotescos, però jo crec que es podem identificar perfectament, nosaltres o els nostres companys amb la galeria de professors que eixen ahir. M'interessa perquè a cada professor que eix, els alumnes estan entrebancant-lo, estan trencant-li la dinàmica d'una manera diferent, és a dir, tots, en tots estan resistint i a banda tots amb estratègies distintes. Anem a veure. Podeu apagar? Van a fer la foto academica, no? Vogliamo metterci in posa, allora? Proprio lei insiste, signor Preside, ma io vengo sempre così male in fotografia. Gli alunni dell'ultima fila sulla panca. No, estava fent el gatet. I estan ja votant els professors. M'interessa molt la seqüència que veure, no té res a veure amb el contingut de la taula, però és que realment és cinema pur. En 4 planos és capaç de contar Fellini una història, ara ho veureu, no?
bene, De Santis! Signor Preside, ma sono mica stato io. Mireu, primer plano, ara bé, en 4 planos contenen història. Ja està, ja contat la història. Prou, ja n'hi ha prou. Guarda come ti somiglia. Ma cosa succede? Gigliozzi. Vada seduta lei. Casa così, fermi così per favore. Fermi così. Là! Fatto. Che cos'è questo? Professor Vuoi de un física sasso? explicant el pendol. D'accordo, ma che cos'è? Io lo so, una fionda. Una palla d'elefante. Un ou Te lo d'elefant. dico io, è un pendolo. L'avete visto tante volte anche nelle vostre case, l'orologio a pendolo. E come fa, come fa? Tic-tac, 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 tic-tac. Dove si ritira Tiberio quando lascia la guida dello Stato? On se retira A Tiberi? Capri, sì. Uccisione di Agrippina. És l'any de 69. l'assassinat. L'any d'assassinat d'Agripina. Perché mi fa il segnetto, professore? Non era il 69. Nel 59. Ma è sicuro che non era nel 69? Ma come sarebbe? Era nel 59. Porca vacca, lo sapevo. Tu mi fai a scipazza, ma fai a scipazza! Perché? Vattene a Cosa ho fa- fatto? Non poteva essere nel 69. Ja dic clàssic. verrà, tornerà il giorno in cui, redivivo ormai gli Itali, staranno in campo audaci, e non col ferro altrui in vil difesa, ma dei galli... L'universale in quanto Di spirito filosofia. si incarna nello Stato e non può non inverarsi nella Chiesa. Ma questa riconciliazione Stato-Chiesa avviene attraverso la persona del demiurgo, sì, che mette ordine fra i membri dello Stato e quelli della Chiesa, richiedendo giustamente una ferrea disciplina e il diritto di intervenire in tutte le sfere della vita individuale. Egli è il figlio di Dio per eccellenza, perché ha la stessa potenza del Padre. Oh, e poi c'è lo Spirito Santo, da mettere sullo stesso piano del Padre e del Figlio. Chiaro? Ecco perché Dio è uno e trino. Oggi vi parlerò del grande Giotto. Che con le palle fa il botto. Lo sapete, cari ragazzi, perché Giotto è tanto importante nella pittura italiana? Ve lo dico io, perché ha inventato la prospettiva. La prospettiva! Signorina, posso uscire? Bobo ha fatto una puzza. Ma che dice mai? Non sei mai. Non è vero, non le faccio le puzze. Non le faccio. Estan fet el gatet. Si vos com estan fet el gatet. Firmò la pace. Gigliozzi, fuori! Ecco qua, non è difficile, risolva. Beh, ma perché si ferma? Andava bene. Cosa voleva fare? Suggerissi. Passa. Rifletta un momentino. X9 più radice quadrata di K3. Ma se è così evidente. Si tolga. Ma cosa ha pasticciato qui? Cosa ha fatto? Rileggiamo insieme. Cosa c'è scritto qua? Cosa ho scritto qua? Dico, sa leggere almeno? E allora? Ma io. Ma stia zitto che è meglio. X9 più radice quadrata di K3. Eccola qua, la soluzione. X1 uguale 140.
x2 uguale 3/5 del totale meno la differenza. È chiaro? Sì. Ma cosa ha fatto? Cos'è successo? Ma dico, è impazzito lei? Pidello! Pidello! Epta necron Sì, grec. carpe sonton. Isse mar psamen posin, Keilio ienimen fones. Bella la lingua greca, vero? Ostia. Come musicale, E mar psamen. Ripeti. Mar, psa. No. Silenzio. Non riesco. State un po' zitti voi altri. Coraggio, ripeti. Professore, può essere così gentile? Dimmi, caro, che vuoi? Scusi, me lo potrebbe far risentire? Certo. Guarda. E mar psamen. Fai attenzione alle lingue. Deve battere qui contro il palato, così. E poi cacciala fuori. E mar psamen. Coraggio. Mar, psa. No. Silenzio. Dai. Dunque, coraggio, su. Mar, psa. Ha sentito? È difficile il greco. Come la metteva la lingua? Non così fuori, tra i denti. Così? Dai, che ci sei vicino. Questo è giusto. E mar. Dio! Sono quasi riuscito, però. Bueno, esta última secuencia, la del grec, que fa pronunciar, és un homenatge a una seqüència exactament igual que teniu els 4 escols de François Truffaut, només que amb el professor d'anglès. Ell canvia per el professor d'anglès, aleshores és igual, no? L'alumne li fa repetir al professor, la xica està a la platja diverses vegades fent creure que no l'entén, no? I el professor és tartamut, amb la qual cosa la gent se riu i tal, la mateixa seqüència, no? Bé, doncs aquest és el problema, és a dir, la distribució del temps és un camp de lluita, per dir-ho d'alguna manera, no? És a dir, no podem pensar que les estratègies de l'estudiant per dilatar, per fer tortuguisme que deia Weber, no tenen presència. Si hem vist un exemple, i crec que no podem pensar com un terreny neutre, no, és un terreny de conflicte, un terreny de conflicte entre estudiantat i professorat. Hi ha més l'escaqueig legal, no? El moment en què algú que vaig a per, de seguida desapareix un voluntari que sap que se'n va i no passa res, l'escaqueig legal. Teniu molts anàlisis d'aquest estil i més coses, no? I per últim, i jo sí ja crec que ho ha dit ella, el temps d'ensenyament no és temps d'aprenentatge. I no només perquè tot el temps d'ensenyament no sigui aprofitat per ensenyar, no només per això, sinó perquè hi ha una distinció entre ensenyament i aprenentatge, i ja està. Aleshores, i això és una cosa que ja té clara la universitat i per cascada tindrà clara la secundària, la primària, la formació professional, el que siga, no? És a dir, des dels últims 1000 anys el sistema educatiu funciona de dalt cap a baix. És a dir, les modificacions que fa la universitat se van fent a poc a poc en la secundària, etc. Què vol dir això? Doncs que nosaltres ja no programem en termes de temps d'ensenyament, sinó programem temps d'aprenentatge. Que la definició de crèdit universitari, el crèdit ECTS, que se diu nosaltres sistema de transferència de crèdits europeus, no mesura temps d'ensenyament, sinó que mesura temps efectiu d'aprenentatge. Si ho fa bé o no ho fa bé o com ho fa, això és un altre tema, no? Aleshores, a poc anirem a una programació en secundària i en primària que sigui una programació a partir del temps d'aprenentatge. Continuem encara en el temps d'ensenyament, continuem en el trivium i el quadrivium. Tu dius que és de fa un segle, no, és trivium i quadrivium, portem 1000 anys en això, és a dir, per tant, les coses són molt difícils de canviar. Bueno, no res més, moltes gràcies. Més a pressa, entre altres raons, perquè, com ja han parlat tanta gent abans, ja n'hi ha moltes coses que ja s'han explicat, no? I tractaré de centrar-me en alguna coseta més novedosa de les que no s'han parlat tant. Bé, bàsicament, no és 4 d'abril, és 8 d'abril, i llevat d'això, bàsicament, jo el que vaig fer va ser fa 3 anys, s'ha publicat fa 2 anys ara, un informe
sobre temps escolars que me va demanar la Gonzalo Anaya, que és la Confederació de Federacions d'Ampes, i la vas fer en Sandra Bió, que estava aquest matí, ara estava en una reunió, no ha pogut quedar-se. I després he seguit treballant, he demanat diversos projectes, encara estic pendent de si aconseguiré me donar un altre ministeri. Bé, és un tema apassionant, la veritat és que és un tema molt interessant quan te fiques i suposo que és complicat d'eixir-ne, no? Però bé, vaig a contar-vos coses que hem après durant aquest temps en col·laboracions amb diferents altres persones. Bé, això bàsicament és el que acabem de parlar, l'acaba d'explicar Francesc. El temps d'aprenentatge no és el temps, diguem-ne, ni tan sols el temps d'atenció. Això és una distinció que fan un informe de l'OCDE i el que ens diu és que bàsicament el temps real d'aprenentatge, perquè és un temps que se perd si les activitats que proposem als alumnes no són adequades per al seu nivell, llevat ja que hem perdut temps en disciplines, en temps d'organització, en altres temps que ja s'ha parlat abans, si la tasca que ha de fer l'alumne és repetitiva o no suposa un avançament significatiu perquè està ja perdut, aquest temps no és d'aprenentatge. Bé, l'estimació que feien elles és que podrien estar parlant que el temps real d'aprenentatge pot ser un 25% del temps legal assignat per BOE a un determinat curs o una determinada matèria. Per què comencen aquesta? Perquè una de les idees de fons que m'acompanya des que vaig fer aquest estudi és que potser estem gastant massa temps en fer coses quan no toca i com no toca. Que pot ser, i ara veurem algunes comparatives, el que fem és abusar del temps i d'aquesta manera el que estem fent és perdre temps tots, els docents, els joves i els xiquets. Vaig a veure si sóc capaç d'explicar-ho millor. Bé, això ja l'hem dit també, la qüestió que els xiquets que tenen més dificultats necessiten més temps i mai no arriben a un control de la matèria igual al que els va millor. També hem de dir que moltes vegades quan fiquem les matèries fa que un siga millor, més feble o més fort en aquest aprenentatge. No és el mateix, n'hi ha estudis també que han canviat assignatures d'hores i han vist com l'estima, que parlàvem també a la primera taula, l'estima per la matèria i la comprensió de la matèria es facilita o es perjudica en funció del teu ritme i de la teva vida i de quan se te dona a ti aquest aprenentatge. Bé, això són els ritmes, ahí teniu ahí dalt el que vos parlava del canvi d'hores i la qüestió també que els xiquets i els majors, que seria aquesta de baix, els majors i els xiquets tenim percepcions diferents de la fatiga i del que és, vinga, apurem un poc més i acabem ja el tema. Quan ja potser els adults podem tindre estratègies per a dir, vinga, anem a fer l'esforç i a les 2 ja se n'anem tots i ja descansem per a l'esperar, potser per als xiquets ja és massa tard, ja porten una hora, hora i mitja en la que ja hem desconnectat, en la que ja estan mirant per la finestra a veure si ja cau algun meteorit i s'acaba ja el dia. Això també la relació entre capacitat d'atenció i la fatiga, que és un tema que al final no hem parlat molt però que està molt vinculat. Al final del matí la fatiga autopercebuda se dispara perquè ja han fet moltes coses, perquè ja estem acumulant, el got està ple i ja la gent ja no pot funcionar més. I després un altre llibre, este és d'un biòleg, que és una de les 3 qüestions que hem parlat aquest matí, que a l'adolescència el ritme circadià s'han de revisar. I és una qüestió de naturalesa. El doctor Bean ha parlat també que n'hi ha condicionants ambientals que poden influir, la qüestió de les pantalles, la qüestió de la llum, però bàsicament n'hi ha una qüestió fisiològica que és que si tenim al principi de primària un 25% dels xiquets són alondres i l'altre 25% són mussols, a l'adolescència, preadolescència, adolescència, el 75% són mussols. I és que tots endarrerim. També tenim ahí una qüestió que pot ser una idea també per fer més recerca, que és que els xics ho tenen més accentuat i els perdura més. Diguem-ne, el pic per a les xiques està al voltant dels 19 anys, per als xics està al voltant dels 21 anys i aquesta diferència es manté bàsicament fins als 52 anys. Sempre els xics tenen tendència a tindre un cronotip més retardat que les dones. I això, el pic este es produeix ara mateix quan suposadament estan a la universitat. O sigui que també a la universitat podríem aprofitar el que ha dit també Francesc i replantejar-nos també la qüestió dels inicis de matèries a les 8:30 del matí, quin trellat té. Podríem empezar també nosaltres per mirar-nos aquesta qüestió. Bé,
queda clar, jo no vaig a ficar-me molt perquè ja he parlat també aquest matí, la qüestió dels ritmes, però n'hi ha una relació entre quan pots fer tu les coses i com de bé les fas. Entonces, si no tenim un sistema educatiu que és capaç de planificar respectant la naturalesa dels éssers que tenim a l'aula, doncs possiblement estem fent esforços fútils i això hem d'entendre-lo. I després n'hi ha altres coses de l'estudi que és interessant, que és el que començava jo la meva exposició, que és que a Espanya tenim un sistema molt rígid, molt pla i en moltes hores, en comparació amb altres països. Per exemple, a secundària som el segon país del rànquing en nombre d'hores de classe per a l'alumnat, després a soles de Dinamarca. Però és que si mirem aquesta gràfica, podeu veure, es veu molt xicotiu, però Dinamarca, que seria la sexta des de dalt, saltant Bèlgica, que no té dades ahir, mireu que té un calendari molt més ample. Per tant, nosaltres tenim moltes hores i a més tenim unes vacances grans i que a més estan a l'estiu, el que vol dir que concentrem tota la resta en el que no és estiu. Més hores i d'una manera molt plana. Ahir tinc això són una comparació un poc difícil, ara la perfeccionarem en les dades de l'ús del temps, però són dades de quins països a Europa utilitzaven o menjaven dins de la jornada escolar, per a dir-ho d'alguna manera. La qüestió de la jornada partida o compacta o no, moltes vegades és una qüestió de si el dinar se deixa per a després o se fa una pausa. El que nosaltres vam trobar és que n'hi havia pocs països que tingueren a soles jornada intensiva de matí, que la dinàmica a Europa almenys era més tindre un espai per a dinar que pot ser molt variable. Hi ha gent que para 40 minuts, hi ha altres països que paren 2 hores i mitja com a Espanya. Això seria el mapa dels països que tenen la jornada partida contínua o un model mix, com és el cas d'Espanya, o a Itàlia inclús tenien un tercer model que era també inclús a sols de matí però també els dissabtes. N'hi ha una variabilitat i això és el que volia jo dir-vos al principi. Mireu, nosaltres ara vos vaig presentar tres gràfiques. És una gràfica de tendència, per això les curves estan un poquet suavitzades. El que comparem així és quantes hores tenen per edat. I ja fem 3 agrupacions, mantinc Espanya en els 3 per a poder comparar, però bàsicament el que comparem és quantes hores n'hi ha i com és el trànsit de la primària a la secundària. Mireu que a Espanya, comparant-nos, i ja vos avance jo que aquest és el grup de països que també tenen una càrrega molt plana i molt alta, que estan Bèlgica, França, Itàlia i Portugal, tenim una càrrega en què els xiquets passen als 12 anys aproximadament de primària i tripliquen la dedicació a secundària. A més, ja hem vist abans que si el cicle circadià recomanaria retardar l'hora d'entrada, nosaltres el que fem és avançar-la una hora. En lloc de les 9, els diem que hem de vindre a les 8. Mireu si comparem en altres països, Eslovènia, Alemanya, Àustria, Eslovàquia, Letònia, mireu que ells tenen una progressió en funció de l'edat, que la teniu baix, van progressant molt progressivament. Seria una idea que quan la veus dius, t'he trellat. Si els xiquets són més madurs, tenen més capacitat, doncs és normal que el sistema educatiu s'adapte a la naturalesa dels xiquets. I hi ha un altre grup de països, que seria Estònia, Finlàndia, Islàndia o Polònia, que el que fan és paregut que el d'abans, però en lloc de fer-ho anualment, el que fan és com per cicle. Cada 2 anys o cada 3 anys se va incrementant el temps. Mireu com queda Espanya en comparació amb aquests països. La dedicació que tenen els xiquets ja des dels 6 anys, que si em permetiu podem parlar des dels 3 anys i si forceu des dels 2 anys en les aules de 2 anys, és que se passen a l'escola ja 5 hores al dia, sense comptar si dinen o no dinen a l'escola. I això és molt pla i a més pugen, o sigui, els xiquets a Espanya passen en l'etapa d'infantil i primària tant de temps a l'escola com passen pràcticament el d'estos països a la secundària. Mireu que està Estònia, que està Finlàndia, són països que a PISA puntuen prou bé, són països en els que pareix que n'hi ha un reenfocament de l'educació cap a ajustar-la a la naturalesa dels xiquets. Aquesta és una altra taula que a mi m'agrada ficar a classe. Mireu que correlaciona el grau d'equitat, que és l'èxit vertical, que està mesurat senzillament com quan podem predir el resultat d'un xic o d'una xicona en matemàtiques en PISA en funció del nivell socioeconòmic de la seva família. Simple i llanament.
Si està més alt, significa que no se pot predir. Significa que el sistema educatiu veritablement està fent un esforç de donar més possibilitats a tothom. Si està més baix de la taula, de la gràfica, el que ens diu és que n'hi ha més correlació. Sobretot, mireu, Hongria, Xile, França... I l'eix horitzontal estem parlant del grau de repetició. Espanya té una posició intermèdia en equitat, però té una posició molt marcada en repetició. Estem parlant que vora els 15 anys, un de cada 3 xiquets del sistema educatiu espanyol ha repetit algun curs. La gràfica més el que ens diu és que n'hi ha una correlació entre sistemes que són menys equitatius i sistemes que fan més la repetició. I ahí podríem parlar, en Castro podríem parlar de si n'hi ha una voluntat de sanció o quina és la utilització que se fa també correctiva, diguem-ne, de l'eina de repetició, que pedagògicament ha quedat molt desautoritzada. Altra qüestió que a mi em va impressionar quan vam fer l'estudi aquest és este. Espanya, llevat de l'estudi en un familiar, teníem quatre diguem-ne, ajudes per a l'estudi, que serien els deures escolars, l'estudi en tutor personal, classes de reforçament i estudi en un familiar. Mireu que llevat de l'estudi en un familiar, que està en una posició intermitjana dels 29, que precisament és una ajuda que necessitem dues coses, necessitem que els pares tinguin una formació mínima per ajudar-nos i segona, que els pares estiguen a casa quan nosaltres podem rebre aquesta ajuda. Si no, aquesta ja no entra. La resta, deures escolars, molt alta i sobretot estudi en un tutor personal i classes de reforçament. Això són dades d'alumnat que ha fet PISA. Alumnat de 15 anys. El que ens està dient és que fem un ús majoritari de tipus de reforçaments que tenen vinculació en la renda dels nostres pares. D'ahir l'associació que n'hi havia abans en la qüestió del rendiment de matemàtiques i el nivell socioeconòmic. Si al final molta part del sistema està recaient en ajuda privada, això se correlaciona molt en la renda. Quina és la qüestió? La qüestió és que si juntem aquestes tres coses, moltes hores de classe, molta repetició i molt de suport fora de l'escola, o els nostres xiquets tenen alguna cosa estranya que no tenen sostén evolutiu, o estem fent alguna cosa molt mal en el plantejament que fem, perquè estem dedicant molts de temps, molts recursos temporals, de diners, etc., en la formació dels xiquets per obtindre uns resultats que no vaig a fer jo alarmista en PISA, penso que té una posició molt mitjanera, però que, donat els recursos temporals i d'esforç que fem, haurien de tindre una posició molt més elevada. Bé, nosaltres, en la nostra manera de provocar també un debat sobre la necessitat de parlar del temps escolar, vam fer dues correlacions molt bàsiques, ja sé que tenen moltes limitacions, però bàsicament el que vam veure és a dir, bé, sabem que en diferents regions tenien implementat la jornada contínua en diferent mesura, sabem que no podem comparar diferents comunitats autònomes perquè té una idiosincràsia molt diferent, però sí que podíem comparar la diferència que n'hi havia en rendiment de PISA entre la concertada i la pública dins de cada comunitat autònoma i utilitzar el percentatge d'extensió de la jornada contínua com a un referent de quanta gent de la pública anava a jornada contínua. La correlació és prou elevada per a dades de ciències socials, la veritat, i ens diu que podem anar en lo cert en dir que les regions, bé, són dades, no permiten demostrar causalitat, són dades cross-seccionades, però sí que ens diuen que estan relacionades. Les regions que tenen més jornada contínua són regions en les que la diferència entre la pública i la concertada, que sol no tindre jornada contínua, és més gran en aquestes regions on hi ha més educació pública en aquest tipus de jornada. I, per tant, la distància és major entre les notes de la concertada i la pública en les regions on hi ha més pública en jornada contínua. I l'altra relació que vam trobar és que n'hi havia també més repetició. El recurs a la repetició era també més fort en les regions en les que n'hi havia també més jornada contínua. I ja per anar tancant, que sé que és una hora un poquet que hauríem d'estar acabant de dinar en lloc d'estar així parlant, nosaltres el que estem fent ara, i això són resultats preliminars, per tant hem d'agafar-los encara en molta cura, dir-vos que nosaltres el que estem fent ara és tractar d'utilitzar l'enquesta d'usos del temps, per a esbrinar un poquet com canvia la vida dels alumnes en funció de quin tipus de jornada tenen.
N'hi ha unes bandes que ens parlen de què estan fent els xiquets des de les 6 del matí fins a les 12 de la nit, i mireu quines són els diferents tipus d'activitat. El blau seria dormir, el taronja seria menjar, el gris estudi en l'escola, per tant ho tenim molt clar, quina és la jornada partida, quina és la jornada contínua. La groga seria els deures i biblioteca, la blava més oscura serien extraescolars, la verda és esports, una blava encara més oscura seria pantalles, ordinadors, mòbils i televisió, la marró seria socialització en família i l'altra, la gris, seria socialització en els amics. Com que això no es veu molt bé, ara vos fique la taula i podem comparar-ho millor. Bàsicament dir-vos, per a ressaltar dos qüestions, la qüestió del dormir i la qüestió del menjar, que ja hem vist que aquest matí que era rellevant. Mireu, la gent que està en jornada partida té una tendència a dormir més hores i la gent que està en contínua té una tendència a dormir menys i fer també una migdiada al voltant de les 4 i les 5 de l'espre, que és possiblement quan arriben a casa mengen ràpidament, s'eixen un poquet perquè estan més fet pols o el que siga. I la qüestió del dinar i de diferents moments de menjar, mireu com la contínua té aquesta separació més al matí. Les dades no suporten el que hem parlat abans de que dinaríem més tard. Pareix que l'hora de dinar és prou immòbil, perquè és una qüestió ja que sí que se fa en família i se fa quan la família té preparada el dinar i, per tant, el sopar. Però el dinar sí que s'endarrerís, i s'endarrerís bàsicament perquè estàs a l'aula o t'estàs anant a dinar. És una qüestió prou visible. I si mirem ja com afecta a les diferents qüestions, mireu si teniu 11 activitats seleccionades. Les que estan més claretes és que no són significatives les diferències, per tant no anem a comentar-les massa. La vida social en família pareix que no s'incrementa. La idea aquesta d'un dels arguments que se dona almenys en la batalla en primària per ficar la jornada contínua és que la gent tindrà més temps de família. Això pareix que no és així. Jo he dit a alguns mestres, me pareix genial, aquesta idea revolucionària de canviar el món des de l'escola, però me pareix que no és una relació tan directa, almenys no tan propera. L'oci passiu pareix que no és significatiu, la diferència, el deporte actiu tampoc, l'ordenador o el mòbil tampoc i llegir llibres tampoc. El que sí que és significatiu és dormir menys, en la partida que en la contínua, 16 minuts menys, tindre més deures, que això és una que ja havíeu publicat vosaltres des de Galícia, més estudi durant el lliure, 7 minuts al dia, pareix que no és molt, però són tots els dies, més de temps en els amics, això sí que és significatiu, la gent que va a jornada contínua té més temps per a estar en els amics, més temps també de videojocs, 8 minuts al dia, i vora 20 minuts també més de pantalles, televisió o vídeos. I aquestes sí que són, aquestes que estan en negreta són significatives, vol dir que encara que tenim a soles 245 de partida i vora 700 de contínua, les diferències són clares suficientment per a dir que la vida d'aquestes persones és diferent en aquests termes. Bé, així vos fique jo algunes de les recomanacions que fèiem al final de l'altre estudi. Bàsicament parlar de que necessitàvem més flexibilitat temporal i de matèries. Havíem vist en el nostre informe que molts països sí que tenien la capacitat d'agrupar hores, per exemple, en un període de 7 setmanes, perquè volien fer un projecte col·laboratiu en altres centres de secundària a altres països, per exemple, per l'any de Galileo o el que fora, i això diguem, tu me dones les hores ara, jo després en el segon trimestre te les torne. Aquestes coses al model espanyol pareix que no, és un horari molt fix. També la qüestió de que les pauses no siguin totes a l'estiu, la idea de fer cada 7 setmanes més o menys una pausa d'una setmana, això beneficiaria també els mestres a l'hora de coordinar-se i de fer reunions de seguiment. Als alumnes dona més espai també per a descarregar un poquet la rutina més intensiva i permetís també treballar en períodes més temàtics. La idea també, que m'han dit ara, de retardar l'inici de l'entrada a l'ESO a l'hora de l'escola, de l'institut, i després també la qüestió de tindre més espais que siguin més versàtils. El que hem vist abans és que tenim xiquets que necessiten més temps i tractar d'entendre el model fordista de tots fent el mateix a la mateixa hora durant tot el temps, això és molt ineficient. Seria millor
treballar, com has dit tu, en temps més oberts, en portfolios, el que va millor, doncs, mira, tens més temps per a llegir el que te dona la gana i jo tinc temps per a treballar en els 2 o 3 de classe que tenen un problema en aquesta matèria per a que facin el catch-up, quan abans ho recuperin millor. Això és el del temps pausat i després que tinc en compte les característiques familiars també i la qüestió de guàrdia i custòdia, que no és una qüestió essencial en secundària, però sí que ho és en altres nivells, sobretot a infantil i primària, i també la flexibilitat. La idea aquesta de que l'horari, com ha molt bé remarcat Francesc, els horaris d'uns no han de determinar els horaris d'altres. Que l'alumnat tingui horari partit no significa que els docents no puguen tindre horari continu. Significa que hem d'ajustar els horaris d'una manera molt més intel·ligent. I també hem vist que si a mesura que incrementa l'edat tenen més hores de docència, però també tenen uns cicles diferents, això dona molt més joc que no la idea aquesta de que tots han d'entrar a la mateixa hora, eixir al pati a la mateixa hora, tornar a la mateixa hora, i si no pareix que això no és un camp militar. Bé, això és una de les propostes que fèiem per al diàleg i només, penso que ho deixo així, dir-vos que estem treballant en això, que pensem que la vinculació en el personal de secundària és fonamental, que també hem de mirar a casa nostra i hem de començar també a fer alguna jornada d'aquestes en el vicerrector d'organització acadèmica, però que pense que, com hem dit aquest matí, que és una qüestió important, cada vegada sabem més coses, estem en l'època del Big Data i cada vegada som capaços de relacionar més coses en conjunt. I per tant, això, només que teniu la mà de la universitat també per a treballar en aquestes coses i nosaltres estem encantats també de que vingueu a participar en aquesta sessió. Sí, això és una proposta, bàsicament és una proposta que ara mateix és il·legal, perquè no entraria dins del BOE, però bàsicament la idea seria que hem de distribuir les hores en funció de la capacitat de l'alumnat i que aquestes hores s'han d'anar ficant on hem estrellat. Per exemple, havíem estudiat que fins als 9 anys més o menys, o fins als 7 anys, el pic de la vesprà no existís, la concentració, la capacitat d'aprofitar més de 3 hores d'activitat cognitiva ja és massa, 3 hores, i per tant no cal fer 5 hores de classe. El que hem de tindre és altres espais de socialització, de treball en els alumnes, altres qüestions, però que no siguin la idea de donar classe. Conforme van augmentant, mireu que està el groc, és temps acompanyat, que seria un temps en el que donem servei, l'escola com a institució també dona un servei de conciliació, dona un servei de guàrdia i custòdia, que parlem en sociologia. La funció de que les solucions socials als problemes generalment tenen més èxit que no els problemes, no les solucions a soles individuals. Les hores de reforçament que fiquem a infantiles, perquè l'època infantil, com sabeu, l'etapa infantil no és obligatòria, i per tant nosaltres el que pensem és que és molt important, però no l'hem de veure des d'aquest punt de vista, que és una etapa en la que els xiquets que venen hem de treballar en ells d'una manera molt més relaxada, molt més de veure quines són les seves necessitats, de quin és el nivell de desenvolupament i acompanyar-los en aquest procés d'incorporació progressiva al món escolar. El temps lectiu, per tant, ahir és 0, després és 2,5, 3,5, 4,5 fins que arribem a 5 hores. Jo penso que molt més no cal. Si estan ben plantejades, si estan adaptades al seu ritme, si a la resta de països que tenen èxit funciona, no sé per què no hauria de funcionar en el nostre país. El temps pausat seria, en principi en infantil, estem parlant, Gonzalo Pino l'ha dit avui, però en altres converses que hem tingut, ell parla que els xiquets han de fer siesta a la migdiada fins als 5 anys, haurien de preparar els centres per a que això sigui possible, perquè si ho necessiten és una qüestió d'higiene escolar, tan antiga com l'escola. Després se va reduir. N'hi ha temps de pausa, n'hi ha temps potser en què la gent més major no té tant de caiguda després de dinar, no ha de fer una pausa tan gran i aquestes coses s'haurien d'adaptar. I mireu com el temps de reforçament se va mantenint i se va ficant en hores en les que són perifèriques però estan juntament, just després o just davant del temps lectiu, perquè també hem vist als informes que si és el professor del centre el que dona el repàs, el que dona aquesta ajuda és molt més efectiu que si no és un altre docent d'un altre lloc. Això també podíem parlar, jo parlava l'altre dia en la reunió de l'Associació de Directors i Directores d'infantil i primària, de la qüestió de com molt fàcilment en educació pareix que som capaços de donar a altres professionals, a altres àmbits que no sigui el nostre, la responsabilitat de l'èxit educatiu dels nostres alumnes. Jo seria més, jo tindria més, seria més
com dir-ho, no? Protegir un poc més el meu, no? Són els meus alumnes, jo vull que ells tinguin un bon rendiment perquè jo treballo en ells, no? Soc capaç d'adequar-me, soc capaç de veure què necessiten i no recaig tant en el que facin després, ja no és cosa meua, no? Mireu, aquesta és una proposta bàsicament per a això, per a començar a parlar. Ja sé que és més una síntesi del que hem après, que no pot ser una proposta que sí que tinga èxit d'aprovar-se, però sí que la idea és un poc aquesta. Més hores quan més majors, ficar-les sempre quan els toca, endarrerir l'entrada conforme se fan més majors i després tindre sempre espais al mig i després i abans per a poder treballar en les que tenen més dificultats, sense oblidar tampoc la funció de guàrdia i custòdia, que pensem que sobretot fins als 9 anys, 10 anys, sí que ha de tindre l'escola. Després ja som més majors, després ja tenim més autonomia i potser no cal, no? Dit això, si voleu, obrim un torn de preguntes i passe jo. Res, agrair-vos, evidentment, les aportacions valuosíssimes sobre les vostres investigacions. Però jo no sé si caldria reflexionar que, conjuntament a aquestes aportacions referides als diferents ritmes d'aprenentatge, caldria afegir, perquè no es quedarà coixa la qüestió, també la qüestió dels estils d'aprenentatge. I això ens aboca a parlar de mètode, perquè considerem que si canviem de temps escolar i canviem de ritme d'aprenentatge i continuem amb els mateixos mètodes, la qüestió falla. És a dir, que els resultats... És a dir, que el discurs hauria d'anar acompanyat també d'una reflexió metodològica. Evidentment, quan tu fas un mètode diferent, el que està acostumat a fer la majoria de professionals de la secundària, que és els 50 minuts, transmissió, etc., recepció, passivitat. Si canvies per un mètode més actiu, metodologies més actives, més interessants, possiblement, com a conseqüència, canvia també el ritme i el... Sí, és a dir, que ahir queda coixa la qüestió. Voleu dir? A veure, jo no ho sé. No ho sé perquè pense que els centres educatius no evaluen. Examinen però no evaluen. Jo he comprat ara fa poc un cotxe i la concessionària del cotxe me crida periòdicament, me crida a fer, com es diu això, revisions, té un programa de qualitat, fins i tot me fan enquestes sobre com m'han tractat en el taller, si recomanaria el taller o no, etc. No? Les escoles no fan això. Els centres educatius, una vegada el xiquet is per la porta, s'ha acabat. Jo no conec cap centre educatiu que 5 anys després se li ocorrís agafar la llista i dir a veure com li ha anat al meu estudiant. No? I aleshores, quan fem això, podrem parlar amb un cert fonament empíric sobre quins estils d'aprenentatge són millors o pitjors. No? És a dir, jo crec que no ho avaluem. És a dir, el sistema educatiu caldria dir-li sistema examinatiu, com diu un catedràtic de Sociologia d'Educació, perquè examinar els examinem a tots. Ara, avaluar no avaluem. Diguem un centre educatiu, escola, institut, que s'hagi molestat en 2 anys, 5 anys, 10 anys després, veure què ha passat amb els seus estudiants. Per què no ho fan? Perquè no volen. Ningú els impedeix. Tenen les dades, tenen un telèfon, tenen temps. No ho fan. No avaluem. Les avaluacions pedagògiques solen ser avaluacions d'immediatesa. És com si a mi el concessionari de cotxes me diguera com ha anat el primer dia? Ha anat de categoria. Este cotxe no fa soroll de categoria. És igual. Quan estem parlant de projectes, per exemple, estem parlant d'avaluacions de satisfacció immediata. Jo no conec cap estudi que diga 5 anys després com ha anat aquells xiquets amb els quals hem treballat en projectes. Per tant, no avaluem. Tot el que diguem a partir d'ahir sobre estils, pedagogies, mètodes i tal, queda en la sensació immediata que uno té. Sí, però estic dient-ho precisament per això, perquè caldria introduir en el discurs algun toc d'atenció que farà referència a l'avaluació precisament d'aixòs mètodes. Solo un segundo, pero lo que no cabe duda es que si no nos cuesta, vamos a ver, que bajo el paraguas de la presión, sí, creo que está.
bajo el paraguas de la presión temporal nos escudamos en la imposibilidad de hacer otro tipo de prácticas, eso es cierto, ¿no? Y que hay personal sobradamente capacitado para hacer otro tipo de prácticas educativas, no me cabe la menor duda, ¿no? Y obviamente, lo que sí es cierto es que con este tipo de constricción, si no se quiere, no se hace ni con este ni con otro, ¿de acuerdo? Pero queriendo, es cierto que hay mucha dificultad con esta constricción temporal. Esto va muy bien para personas que no tengan otro interés que ir, abrir un libro, contar una cosa y cobrar a final de mes, ¿de acuerdo? Hay muchas otras maneras de hacerlo y con toda seguridad que hay resultados distintos y estoy con él en que obviamente tienen que ser constatables y que tampoco se pueden empezar supuestamente innovaciones sin que haya un estudio previo de por qué, que vamos a innovar, dónde estábamos, qué queremos cambiar, por qué y por lo tanto posteriormente poder valorar hasta qué punto hubo logros y cambios, ¿no? Pero yo creo sinceramente que la constricción temporal, que no todas y todos estamos dispuestos a cuestionarnos, no todas y todos, es la raíz de mucha escuela tradicional que continuamos manteniendo. Alguna pregunta més? Voleu... Quan acabem, no? Doncs, bé, he tingut un problema, que m'encarregava jo també de fer una proposta en Mentimeter per a rebre la vostra opinió, diguem-ne a la pregunta de què penseu que aquestes jornades, el paper també de la sociologia, però també d'altres ciències, poden aportar al replantejament de la qüestió temporal als instituts. No me funciona, però jo vos ficaré el link correcte, aquesta vespre, quan tingui un moment, el ficaré a la web, ¿vale? Si vos pareix bé, així darrere, a la web del departament, on està el programa, no l'heu vist? Si entreu al departament de Sociologia, bueno, també de Sociologia, i si no, li demanarem que vos el passen també. Així a la jornada, que és la segona notícia que teniu així, jo ficaria un link més que serà el Mentimeter, que és el programa per a que podeu també aportar reflexions a aquesta construcció del canvi temporal que estem plantejant. Moltes gràcies una vegada més a les taules i a vosaltres per la vostra participació. Gràcies.